Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem amb una nova ronda de tests comentats OEF. Avui toca parlar de Tarragona. Comencem. Quins d'aquests polígons són a Tarragona? Doncs bé, són correctes A i B. Tenim el polígon industrial de Francolí i també tenim el polígon industrial de Riuclar. Quina és la zona residencial més propera a la platja dels Capellans? Ojo, perquè aquí podries equivocar-te i podries dir Boscos de Tarragona, però no. Està a Cala Romana, és aquella platja petitona que tenim a la dreta venint de Tarragona a Cala Romana. Quants campis hi ha a Tarragona? Aproximadament. Aquí hauries de pensar 2. Potser tants com a 25? N'hi ha 7. Tenim 7 càmpings a Tarragona. Quina d'aquestes afirmacions és certa? Aquesta és una pregunta derivada de la demografia. A Tarragona hi ha més dones que homes, hi ha més homes que dones, hi ha el mateix nombre, hi ha el doble d'homes que dones... Doncs bé, a Tarragona, com a la resta del món, hi ha més dones que homes. Quin d'aquests no és un barri de Tarragona? Aquesta és fàcil. La part baixa. De vegades li diem la part baixa de Tarragona, però la part baixa de Tarragona no és un barri. El Serrallo, per exemple, sí que seria un barri, però la part baixa no. Espero que aquests tests t'hagin ajudat molt. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.